La música sempre és un bon al·licient, però aquests dies de reclusió encara és més útil per suportar l'estada a casa. Son Espanyolet està així d'animada cada vespre a partir de les 8 gràcies al punxadiscos Jaume Colombàs, que ha convertit el terrat de casa seva, el terrat de la seva finca, en una sala de festes improvisada. Els grans èxits es barregen amb música infantil, felicitacions d'aniversaris o missatges d'ànim als veïnats. Una forma ben animada, ja veus, de fer comunitat.